Aquest episodi del coronavirus i el confinament ens ha portat un parell de lliçons a les quals hauríem de fer cas urgentment. Ara que comencem a planificar una estratègia de com tornem a la normalitat, ens hauríem de preguntar a quina normalitat volem tornar. Volem tornar a una contaminació de l'aire que causa més de 500.000 de morts prematures a l'any a tota Europa? Amb aquest confinament hem vist la magnífica eficiència amb la qual hem pogut reduir la contaminació quan realment ens trobem en estat de perill. Els pics de NO2 a les 9 del matí i les 8 del vespre s'han reduït per més de la meitat només amb la primera setmana de confinament. Recordem que durant la primera setmana molts sectors no estrictament necessaris van continuar amb la seva activitat i no va ser fins la tercera setmana de confinament que vam tenir una reducció del trànsit del 75%. Durant aquesta tercera setmana encara es va reduir més la contaminació a menys d'un terç de la contaminació habitual. El que estem veient en la crisi actual és que la gent de molts sectors és capaç de crear resiliència a la limitació de desplaçaments i amb cert grau adaptar-se als nous modes de treball sense necessitat de desplaçaments físics, inclosos els desplaçaments diaris de treball amb cotxe o fins i tot amb avió. Per exemple, el sector de l'educació superior està professionalitzant formes d'ensenyament en línia, les administracions públiques organitzen nous sistemes de gestió de dades accessibles de forma remota, es celebren conferències científiques online i també molts treballadors de tot diferents indústries i serveis han vist que poden complir les seves funcions des de les seves llars. La lliçó apresa aquí és que sabem canviar la manera de treballar per reduir la necessitat d'un transport que encara es basa en la combustió del fuel fòssil. Mirem en quina mesura ho podem continuar fent. Les zones de baixa emissió no han tingut ni una quarta part de l'èxit en reduir contaminació comparat amb el que hem pogut fer amb el confinament. Al final, si estem canviant gasolina per dièsel, poca cosa estem aconseguint. Podem i hem de fer molt més. La segona lliçó apresa durant aquest període a la qual us volia apuntar és que hem d'aconseguir un major grau de sobirania d'alimentació a l'àrea metropolitana. En les últimes dues dècades, l'àrea dedicada a l'agricultura periurbana a la província de Barcelona s'ha reduït més de la meitat. Ara, a l'AMB es dediquen al voltant de 5.000 hectàrees a la producció d'hortalisses, amb una producció que abasteix al voltant del 4% del nostre consum anual. Ens confiem en una oferta il·limitada de la resta del món per proveir quasi bé tots els nostres aliments. Però hem vist que el moment que hi ha una crisi, com el que ha passat ara, amb el coronavirus, el primer que hem fet ha estat buidar els supermercats. Qualsevol ciutat que es planteja resiliència en un futur ha de començar per incrementar aquest grau d'autonomia i autosuficiència en els aliments. Aquí, a l'àrea metropolitana, no ho tenim tan difícil, gràcies al nostre clima i, a més, tenim tots els fertilitzants que necessitem fent una recuperació dels nutrients dels nostres residus, sobretot de les aigües residuals. S'han fet estudis per determinar el potencial de l'AMB en incrementar agricultura local. Per exemple, recuperar els camps abandonats que antigament s'havien utilitzat per agrícoles i podríem arribar a un 10% del nostre consum. Un altre treball ens indica que utilitzant els terrats de l'àrea metropolitana que són aptes per a l'agricultura podríem arribar a satisfer un 60% del nostre consum. Aleshores, m'agradaria fer una crida als organismes de l'àrea metropolitana per promoure aquesta agricultura urbana, que ara mateix, al no estar habilitada expressament al PGM, s'està negant permisos per la seva expansió com a negoci. Seria del tot convenient que la legislació i planificació del nou PDU contingués una referència expressa al respecte. D'aquesta manera no es podrien afavorir ni perpetuar interpretacions còmodes i clàssiques en el sentit que davant els dubtes no és oportú facilitar la seva implementació i venda de productes d'agricultura urbana. Mentrestant, seria doncs oportú elaborar, per exemple, una ordenança tipus per ser adoptada per part dels plens dels diferents municipis de l'àrea metropolitana que ens puguin moure en aquesta direcció.